avui és 8 de novembre i estem aquí, en aquest lloc, perquè aquí es va lliurar la batalla d'Igo Surco. Imagineu-vos l'any 1821, quan s'està lliurant la independència de Perú. Succeïa que les províncies de Trujillo, la de Amazones, que era aquesta, que és una província de la Serra, i una altra província que és la més alta, que és dels Andes, estan sota domini patriòtic peruano. Llavors un coronel espanyol va rebre l'encàrrec d'alliberar aquestes províncies. I concretament la seva idea era atacar les províncies de la Serra i la dels Andes, que eren les menys defensades, i deixar la província de la costa de Trujillo aïllada del resto de províncies patriòtiques peruanes. I en aquest lloc, precisament aquesta escampada,